Bon dia i benvinguts a aquesta roda de premsa en la que anem a anunciar que el passat divendres, dia 26 de maig del 2017, en la Junta de Govern local, es va aprovar la petició de subvenció a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esports per al foment del valencià per a la campanya del 2017 per als ajuntaments. Cal destacar que l'any passat en aquesta subvenció van ser de les ciutats que més van percibir com a subvenció i a més que, com no, el mateix divendres passat vam també sol·licitar. Hi ha una campanya dirigida per al comerç. Conforme estem veient, tenim així damunt de la taula i a la pròpia pantalla uns dels exemples del que anem a adquirir per a poder engegar una campanya, que ara Vanessa vos parlarà un poc, dirigida a tot el comerç de la ciutat. Una campanya que, com bé veiem, va dirigida a lo que és les rebaixes del nostre comerç i que anem a tindre 3.000 exemplars de forma horitzontal i 3.000 exemplars de forma vertical per a que tots els comerços de la nostra ciutat puguen participar d'aquesta campanya de difusió del valencià i d'ús del valencià. Sense més, vos deixo a Vanessa per a que vos parli un poc del tema i creiem que estem en la línia que hem portat tant des del Gabinet de Valencià com des de la Regidoria de Cultura per tal de fomentar l'ús del valencià en tot arreu. Moltes gràcies. Bueno, pues des de la Regidoria de Comerç agrair el treball que està fent-se des de la Regidoria de Normalització, que enguany, a banda del pressupost que tenien per a la promoció d'ús del valencià, tenien una partida específica per a la promoció del valencià en l'àmbit del comerç. Per tant, pensa que aquesta ajuda o aquesta subvenció va ser una bona iniciativa que contribuirà a que aquest pressupost es pugui invertir en els nostres comerços i que els nostres comerços puguen ser aquest fil conductor que pugui traslladar a la ciutadania la nostra llengua valenciana. Com? A través d'aprofitant la campanya de les rebaixes, diferents cartells que puguen posar-se en els aparadors. Estem parlant al voltant 6.000 cartells que podran exhibir-se en els diferents aparadors de les tendes de la nostra ciutat i qualsevol comerç que pugui estar interessat podrà rebre tota aquesta cartelleria que estarà al seu abast tant en el Gabinet de Normalització com en l'àmbit de comerç, com bé ho traslladarem també a les diferents entitats comercials per a que ho posen també a l'abast tant d'aquells que puguen ser associats com aquells que, encara que no siguin associats, vulguin acollir-se a aquesta campanya. Al final el que es tracta és d'aprofitar tots aquests aparadors, com deia abans, que tenim en el carrer per a que puguen fer també ús i difusió de la nostra llengua. Per tant, agrair el treball que s'està fent en aquest sentit.